Arriba l'estiu i amb ell la metamorfosi del collerense, que canvia la gespa del Coll d'en Rabassa per l'arena de la platja de Palma. Comença la temporada de futbol platja. La playa es otra historia, es otro mundo y es una competición yo creo que bonita, diferente, con música, con otro ambiente más distendido. Des d'avui fins diumenge l'equip jugarà a Màlaga la primera fase de segona divisió. Nova categoria, nous equips, noves contrincants damunt l'arena. Como bien has dicho, vamos un poco a ciegas. Conocemos un poquito, ¿no?, algún equipo que el año pasado se enfrentó a nosotros, pero la mayoría son equipos nuevos. Normalmente son jugadores de fútbol 11 que se inician en el fútbol playa, no sabemos si llevan más meses, menos meses entrenando. En canvi, el collerense sí que manté el gruix de la plantilla d'altres temporades, que enguany torna a estar liderada per una de les perles del futbol platja nacional, Elena Montaner. L'objectiu enguany és ascendir, recuperar la plaça que vam perdre l'any passat i només pensar en guanyar. La davantera s'ha estrenat enguany a les concentracions de la selecció espanyola i en acabar el cap de setmana passarà a jugar amb el Càceres per disputar la Champions League de futbol platja, competició on es trobarà amb les mallorquines Marina Martín i Andrea Alcaide. Però Elena té ben clar quina és la seva prioritat. El meu equip és el Coll i jo el que vull és ascendir amb el meu equip. És veritat que jo, per exemple, m'han criat equips de primera divisió i jo he dit que no perquè jo vull ascendir amb el meu equip. La Champions, sí, me fan moltes ganes. Vull competir i guanyar, però no és la mateixa mentalitat que amb el Coll. Set partits separen el collerense de tornar a primera divisió.